És una autèntica satisfacció el poder fer avui la presentació del 20è aniversari del Servei d'Estudis i Prospectives en Polítiques de Salut, ja que justament va ser l'any 1996 que es va crear aquest servei com a unitat de recerca del Consorci. L'objectiu d'aquest servei és el de marcar un posicionament estratègic del Consorci tant a nivell de Catalunya, a nivell estatal, com també a nivell internacional. Tot això ho fa també de la mà i col·laborant amb els associats del Consorci. Els punts d'acció del Servei d'Estudis coincideixen lògicament amb els àmbits d'actuació del Consorci, com són, per una banda, política sanitària, organització i també la gestió dels serveis sanitaris. I a la vegada el que és molt important és que és un lloc on se genera coneixement i expertesa del sector sanitari català. I això ho fa conjuntament també i de la mà del món acadèmic i també de recerca a nivell tant nacional, estatal com internacional. Bon dia, Joan. Com saps, estem celebrant els 20 anys del Servei d'Estudis del Consorci de Salud y Social de Cataluña. Y queremos recoger la visión de las personas que han ido colaborando con nosotros en estos últimos años. Per això volíem fer algunes preguntes. A tu et volia dir com creus que ha contribuït el Servei d'Estudis al posicionament estratègic del Consorci de Salut i Social de Catalunya amb la generació i difusió del coneixement. En primer lloc, voldria destacar que el Servei d'Estudis, que va néixer l'any 1996 de la mà del doctor Lluís Segú, era un servei compartimentat. D'una banda, en l'àmbit de consultoria i gestió, liderat per la doctora Maria Luisa Vázquez, i d'una altra banda, en l'àmbit associatiu, liderat per la doctora Ingrid Vargas. L'any 2004 vam decidir, jo crec que encertadament, unificar aquests dos serveis en un únic servei. Un dels primers reptes importants va ser la necessitat d'investigar el treball de les organitzacions sanitàries integrades a Catalunya amb una línia d'investigació que ens va permetre conèixer les experiències a nivell nacional i internacional en l'àmbit de l'atenció integrada. Fruit d'això vam poder editar el llibre Organitzacions Sanitàries Integrades en Catalunya, un estudi de casos, un llibre prou conegut, que progressivament ha generat la publicació de nombrosos articles en aquest mateix àmbit d'estudi, més de 25. Al mateix temps, la contribució del CEPS al posicionament estratègic del Consorci s'ha vist reflexat també en altres àmbits de la política sanitària. Voldria recordar el projecte de finançament capitatiu. Com a darrer aspecte que voldria destacar és que, a més de la generació del coneixement, el Servei d'Estudis ha contribuït molt a la difusió del coneixement, bàsicament amb l'organització de les sessions tècniques, les famoses sessions tècniques del Consorci, però també l'organització de seminaris i la publicació de nombrosos articles. Jo crec que en aquests moments hi ha més de 100 articles publicats pel Servei d'Estudis, la qual cosa ha contribuït que molts professionals associats i d'altres institucions puguin estar al dia amb aspectes tan importants de política sanitària i d'organització i gestió de serveis de salut. ¿Cómo ha contribuido desde tu punto de vista el Servei d'Estudis a reforzar la posición estratégica del Consorci en el ámbito internacional? Doncs el Servei d'Estudis ha estat la carta de presentació del Consorci durant molts anys, arreu de Llatinoamèrica i cada vegada més influent a molts punts d'Europa també. L'Organització Panamericana de la Salut ens va agafar com a referent amb tot el que tenia relació amb les polítiques d'integració sanitària. Jo crec que vam exportar l'experiència catalana arreu del món i vam fer-ho a partir dels textos escrits pel Servei d'Estudis. Això vol dir que el bagatge de tots aquests anys és un pilar molt sòlid del coneixement d'aquesta casa i probablement que ara al futur s'hauria de consolidar molt més. Per tant, moltes de les coses que ja dèiem fa ara 10 i 15 anys són perfectament vigents avui en dia. És un honor i agraïm al Consorci que ens hagi convidat a participar en aquesta commemoració. Això em porta a recordar la primera col·laboració amb el Servei d'Estudis, que va ser als anys 98-90 arrel d'un projecte de model de finançament integrat per a la nostra comarca.
Llavors, diverses entitats estàvem avançant en la construcció de models assistencials integrats. Aquest procés despertava molt d'interès i el 2004 el Servei d'Estudis ens va convidar a 6 proveïdors a participar en un estudi sobre organitzacions sanitàries integrades que es va plasmar en el conegut llibre editat el 2007. Posteriorment, s'han dut a terme diversos projectes de recerca sobre la continuïtat i coordinació assistencials amb múltiples metodologies i perspectives. En el seu curs s'han elaborat i validat instruments com el qüestionari de continuïtat KN o com una bateria d'indicadors de coordinació. Els participants en aquest treball ens van constituir formalment com a grup d'avaluació de la integració assistencial, el GAIA, que va ser reconegut per la Comissió Europea l'any 2003. Si bé sempre hi hem participat activament, habitualment com a territori d'observació. Això ens ha donat informació objectiva, vàlida, precisa sobre la realitat de la integració i els seus procediments a la nostra organització, però més de forma comparada amb altres territoris amb estructura sanitària diferent. Tot plegat ens proporciona elements per identificar què hem de reforçar i què hem de millorar. En fi, com l'experiència és positiva, seguim en el GAIA i esperem continuar-hi. Que sigui per molts anys i feliç aniversari. Muy buenos días. En nombre de la Escuela de Medicina y Ciencias de la Salud de la Universidad del Rosario, queremos enviar nuestras sinceras felicitaciones al Servicio de Estudios y Prospectivas en Políticas de Salud del Consorcio de Salud Social de Cataluña por estos 20 años de funcionamiento. La alianza estratégica entre el consorcio y la Universidad del Rosario data del año 2001, tiempo durante el cual hemos venido desarrollando una serie de acciones colaborativas a nivel internacional que nos han posibilitado la consolidación de proyectos orientados al análisis de políticas y sistemas de salud y de manera particular a la evaluación de redes integradas de servicios de salud. Otros beneficios de los cuales hemos podido disfrutar a través de esta alianza estratégica ha sido la formación y cualificación del recurso humano a nivel de maestrías y doctorados. Precisamente en el año 2001 tuve la oportunidad de cursar mi estudio de doctorado en salud pública bajo la orientación de la doctora María Luisa Vázquez. De igual manera, quisiera destacar cómo a través de estos procesos colaborativos hemos podido incidir en las redes de servicios, contribuyendo con la mejora de procesos de integración asistencial y aprendiendo de las buenas prácticas del sistema de salud catalán. Sea la oportunidad para reiterar nuestros deseos de continuar fortaleciendo nuestros vínculos de cooperación institucional y desearles el mayor de los éxitos en todas las iniciativas que emprenden. Felicidades. Una de las finalidades del Servei d'Estudis del Consorci es influir en las políticas sanitarias aportando evidencia científica. Desde tu punto de vista, ¿cuál ha sido la aportación nuestra específicamente en las políticas sanitarias para mejorar la atención de la población inmigrante? Bueno, com ja sabeu, la immigració a Catalunya va ser un fenomen creixent des de l'any 2000 i això va suposar un repte per tots els serveis públics i per tant per al sistema de salut també. No? Per aquest motiu, el Govern de Catalunya l'any 2006 va decidir aprovar per acord de govern un pla director d'immigració. Aquest pla director tenia l'objectiu de millorar la salut de la població immigrada a través de crear un model organitzatiu que pogués donar una resposta adient a les necessitats que plantejava aquest col·lectiu. Com a directora d'aquest pla, jo realment tenia la necessitat de conèixer quina era la situació o altres models que ja portaven temps treballant en l'àmbit de la immigració de la salut a nivell europeu. És per això que vam contactar amb el CEPS per el seu reconeixement internacional com a institut de recerca i vam fer 2 estudis, l'estudi de l'anàlisi de les polítiques en immigració i salut a nivell de la Unió Europea en països que tenien un sistema similar i després un anàlisi de les percepcions sentides dels professionals per atendre la població immigrada. Va aportar una informació molt útil per la continuïtat d'algunes polítiques o per deixar de posar recursos públics en unes altres que potser no eren tan adequades. Crec que va ser una col·laboració molt profitosa, de la que estem molt contents. El pla va ser un èxit i reconegut a nivell internacional i malauradament per la crisi no hem pogut continuar amb aquesta col·laboració, però esperem que en un futur torni a ser possible. Desde el Servicio de Estudios creamos una comisión en investigación cualitativa para fomentar su uso por parte de los investigadores de centros asociados al consorcio. Y queríamos saber, desde tu punto de vista, cómo hemos contribuido con esta comisión al desarrollo de tu unidad.
Jo lidero una línia de recerca a un dels hospitals associats al Consorci, molt centrada en avaluació de serveis i tecnologies sanitàries, epidemiologia, i en aquestes tècniques eren molt potents. Però fa uns anys ens vam trobar amb una pregunta d'estudi que no podíem respondre amb les metodologies que nosaltres coneixíem i manegàvem. Llavors vam tenir la sort de conèixer la Comissió de Recerca Qualitativa i per nosaltres ha suposat entendre, aprendre un paradigma totalment diferent al de la investigació qualitativa que ens ha permès augmentar la nostra competitivitat perquè podem demanar projectes molt més complexes, molt més complets, que utilitzen metodologia mixta, que podem discutir a les comissions de recerca abans de presentar a les beques competitives. I no només això, augmentar la nostra capacitat docent, fer tesis doctorals en metodologia qualitativa i poder discutir i col·laborar en la discussió dels resultats d'algunes de les nostres investigacions que no sabem com interpretar amb altres membres del Consorci. I per nosaltres això ha suposat aquesta col·laboració i que esperem que continuï en el futur. Hola Sina, ya sabes que el Servicio de Estudio es una unidad pequeña que se apoya mucho en el trabajo de investigadores que hacen sus tesinas o sus tesis en el servicio. Quería que nos explicaras tu experiencia, tu formación como investigadora en servicios de salud junto a nosotros. Yo empecé hace 8 años en el CEPS porque el consorcio ofreció becas para realizar la tesina del máster en salud pública en el CEPS. Y bueno, durante el desarrollo de la tesina, pues adquirí habilidades en la investigación, sobre todo la investigación cualitativa, y también pues conocí el tema de la integración asistencial, que es un tema prioritario en la provisión de los servicios sanitarios. Y luego pues seguí con la tesis y así pude profundizar en el tema de la integración y adquirir nuevas habilidades y herramientas en la investigación. Años después me ofrecieron el puesto de la gestora de proyectos y así pues fue una buena oportunidad para combinar la parte de la investigación con la parte de la gestión de proyectos nacionales y europeos y pues con esto pude tener una visión más completa del mundo de la investigación. El Servei d'Estudis i Prospectives en Polítiques de Salut és la unitat de recerca en serveis sanitaris del Consorci de Salut i Social de Catalunya i és una unitat de recerca en serveis sanitaris, de les poques que n'hi ha en aquest moment al país. És un servei que a més no només produeix ciència, produeix produccions científiques i tesis doctorals, sinó que a més forma investigadors en el camp de los serveis sanitaris que després marxen a altres llocs de prestigi arreu del món. I a més té també contribucions en forma d'aportacions tècniques, com poden ser manuals o últimament un sistema, una enquesta d'avaluació de la continuïtat assistencial que s'ha adaptat en aquest moment, l'estan adaptant en el País Basc, l'estan adaptant en Portugal, en Bèlgica i a tota Latinoamèrica. És un servei últimament que està treballant de forma molt intensa en coordinació dins de Catalunya a través de diferents associats que aporten dades i que formen part activa de la recerca i també en països de Latinoamèrica. En concret està desenvolupant un dels programes més importants del 7è programa MAR de la Unió Europea, de manera que nosaltres desitgem que el CEPS continuï fent la seva tasca els propers 20 anys, que intenti continuar la bona tasca a nivell d'impacte que està tenint i a més que col·laborin cada vegada més els associats amb aquest servei de recerca que segur també les aportarà un posicionament important en el món de la recerca en serveis sanitaris.